Durant força anys, aquest estendard, la banda, quan surti fora i en general amb totes les seves actuacions, ha de lluir sempre aquest estendard que, com veureu, porta ben escrit de la banda de música de García. Jo crec que avui és un dia especial perquè puguem demanar avui a Santa Magdalena, Sant Antoni, Santa Helena, perquè això així sigui, que sigui durant forts anys. Els majorals tampoc no podem passar de donar les gràcies a totes aquestes persones que han intervingut a fer aquest estendard perquè el puguem donar. Comissió de la banda, brodadora, no em voldria deixar en ningú, no nomeno en ningú més, moltes gràcies a tothom el que hi ha intervingut i molt agraïts. La benedicció d'aquests estendard. I després, Joan, veterano dels vinculat amb tot lo de l'ermita i disposat i preparat sempre perquè convingui, ell farà l'entrega als membres de la banda i bueno, ja heu fet l'aplaudiment abans, ja us els vols, i li donem una felicitació especial de la nostra part. Joan, que sigui encara per fer molts més anys. Plegau. Totes les actuacions que fan les bandes, quan surten fora normalment els pengen unes cintes en senyal d'actuació i el puesto del lloc entornat. Aquí ho farem completament igual. Tenim tres cintes preparades per la bandera de García i tres cintes que també donarem ja per l'agraïment, no cal dir l'agraïment que tenim doncs a la banda i membres de la banda de Miravet que sempre ens ajuden, tenim també tres cintes preparades per ells que també els hi entregarem en cavall. Continuarem doncs amb la benedicció. En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, amén. El nostre auxili és el nom del Senyor, que ha fet el cel i la terra. Germans, escolteu la paraula de l'Evangeli segons Sant Joan. Ningú no ha pujat mai al cel fora d'aquell que n'ha baixat, el fill de l'home. I així com Moisès en el desert enlairà les serps, també el fill de l'home ha de ser enlairat, perquè tots els que creuen en ell tinguin vida eterna. Déu estima tant el món que ha donat el seu fill únic perquè no es perdi ningú dels que creuen en ell, sinó que tinguin vida eterna. Déu envia el seu fill al món no perquè el condemnés, sinó per salvar el món gràcies a ell. Paraula del Senyor.
Preguem. Oh Déu, que amb la seva sang preciosa del vostre fill vau consagrar l'estandard de la creu i vau voler que l'arbre sant fos per als fidels el signe de la salvació. Venim a fer el ple, que avui us presenten els vostres fills i consideu que us fes interrompés com a Déu i Senyor i de ser per als seus germans un exemple de justícia, fraternitat i amor. Per mi, representació, doncs, de la banda de Garcia, si vol fer el favor de vindre, el Jordi Bargalló. Bueno, doncs, ja tornem a ser. La veritat és que m'han agafat una mica imprevist. Però doncs no res, moltes gràcies per part de la banda i que pugui durar força anys. Presentant de la banda de Miravet, Marel, doncs, mateix, o Toni, els que vulgueu. Teniu un lloc molt maco. Estem molt contents de fer-vos companyia un dia tan senyalat com avui. Gràcies, eh? La nostra part, els majorals, esclar, donem per acabat, continuarà la banda tocant encara més sardanes. Manau! Mira!
Venga, Fítica,
veus tant que parlar. Ya, se ha volado a la mitad. Ay, no me echaron mucho de línea.